som en Damià González, som mestre d'oficis de marier, faig feines al Consell Insular de Mallorca. Ara mateix estem a Fornalutx, estem fent un marge de pedra en sec. Aquests són els meus companys, Pere i Ramon, que bueno, entre tots tres estem restaurant aquest marge de Fornalutx. Som marier del Consell de Mallorca i estem fent feina a la ruta de pedra en sec, 221. Aquí estem a Fornalutx perquè també és un camí senyalitzat que va que pot coincidir cap a la ruta i el Consell fa col·laboracions amb l'Ajuntament de Pobles. En aquest cas, en Fornalutx, que m'ha demanat si podríem arreglar aquests dos marges. Això és un marge de paret seca, no té res a veure amb molts de marges que veiem per esplar. No té pasta, té unes pautes que són imprescindibles perquè sigui un marge en sec, que és el caixó de reble, per aquí on filtra l'aigua i no deixa que empengui el marge. Veureu molt de marges que estan fets en pasta darrere. Nosaltres no ens dedicam a això. Tot el que és la feina que fem a la Serra Tramuntana està fet en sec. Tant siguin marges o siguin camins. La feina de pedra en sec consisteix principalment el que diu la paraula, en sec. No du gens de ciment. El que fem és distribuïm, quan deixem el marge, el que fem és separar la terra, les predes i el reble. O sigui, tot el que cau ho separam i després tot això va de dins. Les pedres per col·locar, el reble, que és tot el que no és preda, tot el que no s'ha fet per preda és el reble, diguéssim, i això m'ho fa de caixó, diguéssim. M'ho fa de caixó i és com si fos un filtre natural, que és el que intentam conservar dels nostres antepassats, que era la tradició de fer la feina en sec. Avui en dia, de cada pic, hi ha menys gent que sàpiga fer aquesta tècnica. A postres consell, té aquestes brigades que han sortit de tant d'escoles de taller com escoles de marier, que preservam aquesta tradició antiga i que no se'n vagi. Pot dur un poc més. Bé, el que m'ho diu en Ramon és el reble, diguéssim, no? El que en xerrat antes. El reble no se tira talment i queda com queda, no. El reble també s'ha de col·locar. Intentar tapar tots els buits, com més compacte estigui tot, millor. O sigui, més força farà. Val? S'ha de col·locar ben col·locat i a dalt se tira una seneta de reble petit per a l'hora de col·locar l'altra preda, tinguem un espai idònia per treballar i col·locar l'altra preda. Una mica més. Sí. Ara m'ho duc un poquet de petit. Ara mateix duc 26 anys fent de marier. Vaig entrar a una escola marier el 94,
I de llavors, bueno, vaig anar, diguéssim, pujant categories fins que vaig arribar a ser mestre d'oficis. Ramon, ben si jo demà posarem la càginya. Cap damunt? Sí. Bé, ara estem posant la càginya. La càginya és una columna de peces rectangulars que fan forma de columna i la seva funció és separar el marge vell del marge nou. Per si el marge vell cau, fa una línia de separació i no es tiri el nou. I són peces rectangulars que se van alternant en llargar-hi. Llarga, curta, llarga, curta. Això dona més estabilitat en el marge. Duen un pop de feina, a vegades s'han de... han de picar perquè seguin bé i... d'un pop de feina. Bé, ara el que estic fent és mirant de que la caginya vagi a tirada i hem de mirar en el fil. Va, més o manco va bé. Parell que seu bé. El Consell Insular de Mallorca va posar en marxa una sèrie de cursos per recuperar l'ofici, ja que s'està perdent, no hi havia un relleu generacional. I se varen fer escoles tallers per que gent jove fagués aquests cursos i a la mateixa vegada recuperar ofici, recuperar patrimoni i recuperar camins de muntanya que també s'estaven fent malbé i el Consell Insular les ha donat un ús de senderisme i és com una jugada perfecta perquè hem recuperat ofici, han sortit molta gent d'escoles tallers que fan feina pel seu compte dins l'àmbit privat i l'ofici no, se manté. I com podeu veure, també podem restaurar aquí a Fornalutx un marge en sec per al poble, recuperant la tècnica.